Ja hem parlat a altres vídeos de diferents elements relacionats amb les qualitats del so. Avui ens endinsem en les diferents famílies d'instruments i per això parlarem del timbre musical. En primer lloc, cal dir que a la música podem distingir tres grups principals de timbres. Vocal, si sols sona la veu. Oh Pepita, oh Pepita, oh Pepita, Pepita, Pepita. Instrumental, si sols sonen instruments. O mixte, si sonen els dos junts. Pel que respecta al timbre vocal, és el que podem trobar a un conjunt coral, i aquest està format per diferents veus. De més agudes a més greus trobem principalment soprà, alt, tenor i baix, tot i que es poden trobar molts més tipus. És moment de parlar del timbre instrumental. Entrem, doncs, en les diferents famílies d'instruments. Trobem tres grans grups principals que es classifiquen segons la manera de produir el so. En primer lloc està la família de corda. Són tots aquells instruments que produeixen el so mitjançant la vibració de cordes. Però no tots ho fan de la mateixa manera. La corda puntejada sona al ser pessigada, i és el cas de les guitarres, arpa o ukelele. La corda percutida sona al ser colpejada, i l'instrument més representatiu és el piano. Finalment parlem de la corda fregada, que sona gràcies al contacte amb un arc. És el cas de violins, violes, cellos i contrabaix. En segon lloc, parlem de la família de vent, on trobem tots els instruments que sonen gràcies a que l'aire passa pel seu mecanisme. Principalment es poden classificar en dos grups, fusta i metall. Els instruments de vent fusta són aquells que per a sonar utilitzen la vibració d'una canya de fusta. Són l'oboe, clarinet, saxòfon i fagot. Però nota explicativa. La flauta travessera forma part d'aquest grup. Tot i que actualment ja no són de fusta, al passat sí ho eren. S'anomenava traverso i era així. Pel que fa al vent metall, són els instruments que utilitzen un broquet, que en castellà coneguem com boquilla, per passar l'aire. És el cas de la trompeta, trompa, trombó, bombardí i tuba, principalment. Però, a més, hi ha altres que utilitzen altres sistemes i que també formen part de la família de vent. Per exemple, l'orgue, l'harmònica, la melòdica o l'acordió. Finalment, parlem de la família de percussió. En esta família s'inclouen tots els instruments que per a que sonen han de ser colpejats, ja siga amb la mà o amb altres objectes, com baquetes, varetes o altres. És el cas dels timbals, bateria, pandereta, triangle, xilòfon. Però no hem d'oblidar que els avanços tecnològics també tenen el seu lloc a la música, i avui en dia disposem de ferramentes digitals per poder crear música. És el cas dels instruments electrònics, taules de mescles, editors d'àudio, entre molts altres. Ara que coneguem un poc més sobre el timbre, els instruments i de les seues famílies, pots posar-ho en prova. Despertem l'oïda musical. Busca alguna composició que t'agrade i presta atenció als diferents instruments. Ara podràs identificar-los i classificar-los. És el vostre moment per seguir creixent amb la música. Fins prompte!